més, el ple d'aquest dimarts 22 de juliol ha començat amb un minut de silenci en record a les víctimes de la violència masclista. En relació als punts que configuren l'ordre d'aquest ple, cal destacar que s'han nomenat els representants polítics a la Mancomunitat dels municipis d'Osona Nord i Ripollès Sud. Aquesta Mancomunitat, que és una associació de municipis, fou un organisme creat l'any 1985 i, segons paraules del mateix alcalde, aquest no ha funcionat, ja que la creació de la Mancomunitat es va dotar de comptes corrents i patrimoni. Ara cal crear una comissió gestora de polítiques per liquidar-lo. Aquest punt s'ha aprovat per unanimitat. També s'ha fet una modificació al ROM, que és el reglament que regula el funcionament dels plens municipals. Diu que aquesta modificació, tot i ser molt tècnica, avança en la línia de fer els plens més accessibles a la ciutadania. Des de la CUP celebrem aquesta acció, ja que des de temps venim defensant uns plens més accessibles i participatius amb accions com la retransmissió dels mateixos plens en directe a través d'internet. Aquest punt també s'aprova per unanimitat. També s'ha aprovat per unanimitat la modificació de l'ordenança del subministrament d'aigua potable. En aquest punt, l'alcalde deixa ben clar que no s'apuja el preu de l'aigua, sinó que s'introdueix una modificació que sanciona aquelles persones que facin un ús fraudulent i els comptadors i els comerços d'aigua. Segons paraules del mateix alcalde, aquesta modificació ha de servir per acabar amb aquells que es passen de llest. Des de la CUP pensem que aquesta modificació és una acció més que va en línia de perseguir i castigar sistemàticament aquella ciutadania que té menys recursos en aquests durs i difícils temps de crisi. Per això, que instem a l'Ajuntament que a través dels seus departaments, àrees i àrees es posi en marxa tots els recursos disponibles per evitar situacions de pobresa energètica i la seva posterior criminalització, penalització i càstig. En l'apartat de mocions, el ple del mes de juliol n'ha aprovat dues per unanimitat. La primera és la moció en defensa del dret a les dones a decidir sobre la interrupció voluntària del seu embaràs. La CUP Manlleu s'hi afegeix també donant-hi ple suport i demanem a l'equip de govern que faci totes les accions previstes, possibles, necessàries, perquè no en quedi en paper mullat, ja que creiem molt important que des dels poders públics es planti cara a qualsevol llei que atempti de forma clara i descarada contra els drets de les dones. La segona moció, en suport a l'acampada que s'està portant a terme davant del BBVA i els 5 casos que en ella s'hi defensen, es presenta a proposta per la plataforma d'afectats per la hipoteca i s'entra a l'ordre del dia per ple d'urgència. Dir que celebrem l'actitud de l'alcalde que va permetre la intervenció de la PA al final de la votació de la moció, tot i que aquest no està contemplat per la compra. Tot i això, animem a que aquest gest es converteixi en la pràctica habitual de la dinàmica dels plens, aconseguint que aquest sigui més participatiu. En el torn de defensa de la moció, tots els grups polítics presents a l'Ajuntament i els regidors i regidores no adscrites van defensar vehementment el dret a l'habitatge de la ciutadania i la vergonya i xacra que suposen els desnonaments, que malauradament vivim dia sí, dia també. Animem a tots els càrrecs electes presents al plenari municipal a fer un pas més enllà i participar de forma activa i compromesa a l'acampada de la PA, que ja porta més de 37 dies davant del BBVA de la plaça de Fra Bernatí. En el torn d'informació de les regidories, l'alcalde va llegir un manifest del col·lectiu Alcaldes per la Pau, on es denuncia el conflicte que aquests dies està vivint la població palestina de Gaza per part de l'Estat d'Israel i demanant una resolució pacífica d'aquest llarg, etern i desigual conflicte. Més que un conflicte, creiem que s'està portant a terme una massacre o neteja ètnica contra el poble palestí. Destacar en el torn de pregs i preguntes que s'obre al públic, una ciutadana de Manlleu va celebrar que l'alcalde hagués llegit aquest manifest, però li va recordar que el BBVA inverteix cada any milions d'euros en indústries armamentístiques i per tant aquest fet, junt amb el de l'acampada de la PA està portant a terme, eren motius de pes suficients per tal que l'Ajuntament es replantegés les seves relacions amb l'entitat. Finalment, en el torn de pregs i preguntes de la ciutadania, la CUP va expressar el seu rebuig a
i denuncia la massacre que està vivint el poble palestí a Gaza. Tot intentat recordar, fins que l'alcalde es va tallar, les nombroses víctimes innocents, moltes d'elles infants, que l'estat d'Israel està assassinant. També van expressar el nostre compromís, solidaritat i suport a l'acampada de la pau. I posteriorment van tornar a demanar l'aclariment de les percepcions que 7 regidors i regidores de l'equip del govern estan cobrant en concepte de dietes i assistències, per unes quantitats molt superiors que correspondrien per assistència a plens, juntes de govern i comissions informatives. I per tant van demanar que es fes públic en quins conceptes perceben aquestes quantitats. Denunciem que el que considerem un exercici de transparència i honestedat cap a la ciutadania sigui vist per l'equip del govern com un atac i en conseqüència sigui ignorat a consciència pel mateix alcalde, que no va emetre cap resposta ni comentari.